Seguint amb els vídeos a prova de programes amb exclusiva, aquest és el WSJT-X i estem cridant a l'Alfa Mike 40 Lima Alfa Radio, que ara mateix l'opera a 3 Eco Yankee Oscar. A veure si podem fer el contacte i veiem les característiques d'aquest programa, que ja està en espanyol. És una prova amb exclusiva mundial. Ja m'ha contestat Alfa Mike 40 Lima Alfa Radio. Com veieu, tot està en espanyol i estem intentant fer el contacte amb l'estació especial dels 40 anys de l'altra ràdio, de Ràdio 4, provant aquest nou software en espanyol. Com veieu, el contacte s'ha acabat. Salutacions, a 3 Whisky.